Perquè el camp 11 queda aquí molt a prop. Què va? Bueno, però està molt a prop d'autobús, no? Ah, jo aniria. Va, doncs vinga, anem a campo. Pi. Vas tu a la muntanya o...? Vale. Serà una partida breu. Per? Perquè et pelaran de seguida. Sí, el riu. Venga, ahí voy. Yo también. Aquest és el cofre superxatat que gairebé ningú agafa, que si ara pengem el vídeo al canal, tothom vindrà a buscar-lo. Ja. Hi ha un tio aquí baix. Hola, que malo. Un tio mort. Bueno, jo sóc dolent. Vale. Escanejo. És mal que era un bot perquè hagués durat un segon amb aquest. Tinc aquí a veure si trobo un fusil de salto. No. Aquí hi ha un tio a un de vida. Tu està res de vida. Bueno. On? A la meva caseta. Què m'ha passat? Se m'ha buguejat, ara. Allà. L'he deixat a res. Tio, cap allà. Que estic carregant. Aquí dalt. Ves cap aquí, aquí dalt. Veus? Hola, ¿tú qué haces? Bueno, pillo la targeta. ¿No pots anar a revivir? Sí, voy. Espera, deixa'm curar-me. Gràcies. Vinga. T'he posat aquí que et tiro els esplaixos? Veig. Aquí. Vale, som-hi. Gràcies. T'he agafat els materials. Té. Ep, aquí hi ha gent. Bueno, faig extorsió. Està aquí dintre la casa. Un dur mort. Vale. Oh! Què tens? La càrrega blava. Vas bé de mini? Sí. Ep, M'han disparat. no? On estan? Ah, ja. 105. Mort. Ja passes aquí darrere. Mort. Ok. Vale, bona, era el company. Ens podem fer algú. Però allà aniran els que venen d'aquí l'autoritat. Mira, hi ha gent a la furgoneta de reviure vigent. Ja anem. Jo em quedaria aquí estil campero. Que no hi hagi ningú. No. Jo hi aniria perquè allà com que hi haurà un tio amb pistola. L'altre no es pot fer dos tios. Però Saps? espera, enfilem... Mital, el veus? Sí. Oh! Porta escut, ja té 30.
30. Ha entrat. Espera, que he rebentat la benzinera. Ara explotarà la benzinera. Mort. Mort. Aquesta benzinera no explota mai. Oi, si tenia el ganxo. Me'l puc pillar? Sí, sí, tant. Gràcies. Jo agafo els minis. Duia 4. Ara, 3 hores després. Ei, tenim el punt lluny, i quedem 9. Bé, jo, papa, és un moment. Carreguem armes. Aquí tens splash. No el necessito, perquè tinc 4 minis ja. No pots portar més, tu? No. Perquè també porto el de tambor. Jolines. Estan allà. Jo aquests papa els atacaria. Bueno, jo estic a veure si li puc ficar un francazo. Vale. Oh, 105! On és? Ah, ja hi has anat? Sí. Collons. Espera, que estic venint. What the fuck? He donat moltes bales i sobreviut. No. Home, però quantes vides tens, tu? Ara. Em pots curar, please? On això n'ets? Espera que... Ah, aquí. Gràcies. Es queden 2. Ho saps que ens mataran ara, no? Bé, ens podem fer alguna cosa. A part estem al punt B. Vale, vols 2 peixos? O vols fer-ho amb aquest? No, amb botiquins ja em deixa'm va bé. l'escarti, almenys. Tens el de tambor, ho tens tot? Té. Dóna'm el teu blau, please. El quin blau? Està aquí. Vale. M'estic curant, No sé on són els altres dos, La qual cosa m'anima perquè vull pensar que seran tan dolents com nosaltres. Fusil de salto, minis... Vale. Això per això... Jo ja deixo el mira i agafo la P90. Això... Jo pillo l'escar... Ah, que jo vaig a tope de tot! A veure, estan allà al camp de futbol. Anem papa per ells. Pensava que tenia l'escar. Espera, estem a dintre, oi? Mita'l. Vam escut, blanc. Mort. Bona? Espera, el rematem. No, que ja tenim l'altre. Sí, però així som 2 contra 1. Papa, jo no estic perquè el vaig a pillar per darrere, Espera, jo m'estic curant. Vale. On és? Allà dalt. 35! Està una bala! 34!